M'acompanyes? Anem-hi! Bones! Soc l'Esteve Rovira i avui toca trail running. Avui estem a Girona, on es correrà la cursa de muntanya de Girona. Hi haurà unes quantes curses, la de les Gavarres, la de 21, la de 13, però hi ha una especial, nova edició, que es diu Gravel Run. 30 quilòmetres, 1.000 positius. I anem a fer-la. M'acompanyes? Anem-hi! Com podeu imaginar, esperem que sigui pistera entre boscos i ràpida. A veure, de moment hem començat per asfalt, normal. Ara ens hem introduït ja a pista. I mirant el perfil, està dividit entre les pujades. Uns 400 positius. Per això ja ho verificarem. Per això hem vingut. Molt camí, molt pista. Horrible. Fem 2 quilòmetres. Anem per les pistes de Sant Miquel, perquè ho conegui, i ara comença la pujada, uns 250, 260 positius. Com havíem dit, exigent per la pista. Quilòmetre 5, al 6 i pico hi ha el primer avituallament. Després ho confirmo, però jo diria que hi ha, en 30 quilòmetres, 2 avituallaments. O 3. Ho he de confirmar després, a la descripció. Una mica de cultura. Molt bé. Hi ha 300 metres per arribar al punt més alt d'aquest primer tram, que són uns 6 quilòmetres. Aquest últim tros és per Corriol. Molt maco, fresquet. Tinc calor. Porto una tèrmica de màniga curta sota, que ara mateix a dalt em trobaré. Per aquesta esplanada segurament estarà l'avituallament. Concretament aquí. Doncs aquí, primera avituallament. D'acord? I ara, segons el track, ens toca baixada. Sí? Vinga, va. Segons el track ens queden 24 quilòmetres, 460 metres per acabar. Molt bé.
Pista enmig del bosc. Castanyers. Molt bonic. Pot ser un espectacle, Anem. Sí. Cultura. Menys de la cursa. I ja sortim del bosc. Bosc de les Escultures. Les mines de Celrà. Estem. I ara hem d'anar cap allà. Castell de Palagret. Itineraris del Forn de Calç. Anem cap allà? Va! Molt bé, 12 quilòmetres. I camins, corriols, pista, una mica d'asfalt. Quilòmetre 13. Asfalt. Baixat, el màxim que podíem baixar, i ara crec que la Parròquia de Sant Pere toca pujada. Va remuntar tot el que hem fet. Quilòmetre 13. Una pujadota d'asfalt. Uah. Has d'estar bé, Queden 17 quilòmetres, quilòmetre 13. Pujadota, No. Sort que m'he pres un pouches de salsa de Perford per fer distàncies més llargues. Després us poso el link de descompte a la descripció. Que pujada! Per favor! Molt bé, anem pujant. Diguéssim que portem meitat de cursa. Molt pistera, però les pistes molt maques. Sí, alguna d'asfalt, pujada forta.
però de manera general molt maca, molt corredora. Una pista infinita, Anem pujant. Ja portem uns 17 quilòmetres. I això segueix pujant. Els Àngels, alguna així, sembla que es diu. Si no m'equivoco, això és el quilòmetre 18 i aquí hi ha el segon avituallament. Val? I ara toca ja baixada. Val? Anem? No, m'he equivocat de camí. Toca pujada. Puja! Però molt poqueta i després baixada, Ara sí. Poqueta, Eric. Gairebé 20 quilòmetres. Corriol de baixada. Ens queden 11, 10, 11. I positius ens deuen quedar 160, 170 positius. Perfecte. O sigui que a córrer. Menys de 9 quilòmetres. Molt bé, menys de 6 quilòmetres, menys 25 quilòmetres. Zona molt corredora. Sí que hi ha algun puja-baixa, perquè ens van quedar 70 positius. Però és així, un camí que et permet córrer. Molt bé. Tres quilòmetres i mig i arribem. És molt ràpida. Jo crec que farem menys de 3 hores. Però segur. Els primers no m'estranya que baixessin de 2 hores i tot. Amb 30 quilòmetres. Última pujada, 1 quilòmetre i mig. I arribant. He passat de llest. No era aquesta pujada. Després de la caserna s'ha d'anar a la dreta. Molt bé. A punt d'acabar. No arriba a 31 quilòmetres. 950 positius. Molt maca, molt corredora, molt pistera, però així tot, molt agradable, perquè són pistes sempre de vegetació. Molt bé, si us ha agradat, ja sabeu. Primer de tot, recordeu-vos, tenim descomptes a la descripció dels seus productes, entre ells salsa. Què més? Us deixaré el link per apuntar-vos a la cursa, que és d'aquí un parell de setmanes. I res, ja sabeu, si em voleu ajudar, a l'aixeta i compartir el meu contingut. Adeu!